A la part informativa s'ha repartit el despatx d'un segon mandat a la sindicatura. Jo vull sobretot com a alcaldessa agrair... A mi m'agradaria destacar com a valors positius que l'experiència que ja tenia l'actual síndica en el món de les entitats socials d'aquesta ciutat en un moment de crisi, cosa que és un valor important, ara suma quatre anys d'experiència en la sindicatura i també el valor del consens. Esperem que en aquest nou mandat de la sindicatura la síndica Maria Assumpció Vilà eh, tingui un, un capteniment que sigui el mateix, el mateix capteniment que va tenir donar aquest mandat passat amb la mateixa intensitat, exigència i independència que també va tenir respecte a l'anterior mandat. Li donem el suport perquè valorem la feina feta a l'anterior mandat i creiem que el seu programa s'ajusta a les funcions que ha de tenir una cínica com la defensa dels drets fonamentals i les llibertats públiques. L'únic que li demanaríem és que sigui valenta, que sigui independent i que vibri amb la ciutat i que sàpiga, i ja ho sap, però que recordi sempre que només té per sobre a la ciutat, a les ciutadanes i als ciutadans. Que la síndica manté, mantingui el, mate, el mateix nivell d'exigència i de crítica, si es cau, al govern municipal, tal com ha fet sempre amb independència de colors polítics. I desitjar a la síndica més que èxits, que també eficàcia i sensibilitat per donar veu i resposta a aquells barcelonins que ho necessiten. Tot el procés que hi ha hagut començant per la pàgina web on es presentaven els candidats i que va tenir moltíssimes aturades provocant un efecte dissuasori a molts veïns i veïnes. Estem disposats a col·laborar, a treballar plegats per la defensa, sobretot activa, dels drets dels veïns i veïnes de Barcelona.